Últims assajos de l'alumnat de segon de Batxillerat d'Arts Escèniques del Jaume I de Salou abans de l'estrena del seu projecte de final de curs. Es tracta del musical La Cireneta, que veurà la llum en un marc incomparable, el Teatre Auditori, escenari de luxe per a una funció que va més enllà dels alumnes d'aquest curs, ja que és un projecte de centre que implica els estudiants del Batxillerat d'Arts Plàstiques, que fan la decoració i el vestuari, els de primer del Batxillerat Escènic i els que cursen l'optativa d'Arts Escèniques de quart de l'ESO. El projecte es treballa des de la tardor i ha comptat amb una direcció i assessorament musical i coreogràfic de luxe. Tot plegat el converteix en un espectacle gairebé professional. És un privilegi fer a final del curs de segon de bat una proposta, una mostra, diguem, tan professional, un musical al cap i a la fi, i sí, amb un personal, amb les nostres professores que teatralment i musicalment doncs ens han assessorat molt bé, ens han ajudat a portar-nos al màxim potencial. L'Institut Jaume I fa més de 15 anys que aposta per impartir el Batxillerat Escènic, uns estudis no gaire comuns al Camp de Tarragona. El fet que el projecte de final de curs sigui un musical també és una aposta del centre per fomentar l'aprenentatge transversal. Hi ha alumnes que volen ser actors, però no tots, és a dir, hi ha persones aquí que volen sortir i estudiar doncs, dramatúrgia, estudiar direcció, estudiar cinema, estudiar música, cant. Per tant, fer un espectacle musical és una miqueta una cosa que els pot com ajudar a tots una mica a veure els diferents punts de vista que té la creació d'un espectacle. El musical La Cireneta de l'Institut Jaume I es representarà 100% en català gràcies a la feina de traducció que ha fet el professorat. L'esperada estrena serà aquest divendres a les 7 de la tarda al TAS.